tecnològics dels últims 80 anys, quan la televisió o els cotxes no eren d'ús generalitzat, llavors ja existia JVC Soldering, una empresa dedicada a les eines per l'electrònica. Avui coneixerem JVC Soldering, la seva capacitat de subsistir durant tant de temps. Ells ho expliquen, tenint la innovació en l'ADN del seu model de negoci. Per parlar de JVC Soldering tenim avui amb nosaltres a l'Abraham Arcos, director de la Fundació CECOT d'Innovació. Hola, Abraham, bon vespre. Hola, bon vespre. Igualment tenim a la Sònia Luengo, directora de la Salle R+D. Hola, bon vespre. Bon vespre. I finalment el Ramon Carol, Product Manager de JVC Soldering, aquesta empresa que coneixerem avui. Bon vespre. Bon vespre. Bé, d'entrada, cada setmana definim des del Club de la Innovació què considerem per innovació. Avui la senyora Luengo, si pot començar, què és per vostès des de la Salle el que consideren innovació? Hi ha, la veritat, moltes definicions i diverses de la paraula innovació. Moltes vegades, fins i tot, s'ha fet un embolic amb què és recerca, què és innovació. Jo sempre he defensat que la postura d'innovació és crear quelcom diferent que aporti valor. Una definició que podem trobar en molts llibres que m'agrada molt és realment innovar és explotar amb èxit noves idees. Això, la veritat, és que inclou des del punt de vista de productes, processos, metodologies, models de negoci, tot aquest ventall de possibilitats. Tenim el concepte teòric per començar, que ens ha ofert la senyora Luengo. Senyor Carol, quina és l'aplicació que veiem d'aquest concepte tan més teòric? Com ho veiem reflexat a JVC Soldering? Innovar és difícil parlar d'innovar. La definició que n'ha fet ha sigut molt bona, explotar amb èxit idees. I això estic plenament d'acord. Innovar és trobar alguna diferent, alguna nou, aportar alguna nou. Amb èxit, sí, evidentment, si no, malament, no? Però estic plenament d'acord. I nosaltres ho intentem fer dia a dia, això. Busquem solucions pel tema de... Estem especialitzats en l'electrònica, amb eines per a l'electrònica. I llavors busquem sempre solucions per a aquells problemes que no n'hi ha. I això per nosaltres és innovar. Estem parlant de que sembla que un producte, per exemple, ja ha sortit al mercat, ja podria ser correcte, però no, encara sempre busqueu anar una miqueta més enllà? Sí, senyora. És així. Per ubicar una miqueta de què estem parlant quan parlem de JVC Soldering, explica'ns una mica quin és, com deies, el producte que feu i com ha evolucionat, perquè entenc que en 80 anys d'història no veu néixer fent el mateix que feu, doncs explica'ns una mica, senyor Carol, quina ha estat l'evolució de l'empresa? JVC va néixer l'any 29, va néixer com una empresa quasi artesana que fabricava soldadors, no soldadors per a l'electrònic, perquè l'electrònica no n'hi havia, sinó soldadors per ús industrial. I d'una forma quasi artesana. I a mesura que anava passant el temps es va anar transformant en l'empresa. Clar, l'electrònica va començar a néixer i vam veure, perquè no hi era encara, evidentment, vam veure que hi havia possibilitats de negoci, no? I es van desenvolupar eines per aquella electrònica que n'hi havia en aquell moment. Que hem parlat del soldador llàpid, no? El soldador llàpid és el típic soldador que tots coneixem de casa, no? Bueno, doncs aquell soldador és el que anava bé per l'electrònica d'aquell moment. Bé, molt bé, però l'electrònica anava evolucionant. Més tard que vam treure un soldador que la temperatura de la punta del soldador era regulada, és a dir, un soldador termoregulat, que podem controlar la temperatura del soldador. I a partir dels principis del 2000 vam treure el que diem el soldador advanced, que és una altra tecnologia de soldadura. És una soldadura que té una gran eficiència tèrmica, de temperatura controlada, i creiem que potser ho és una tecnologia puntera en el món. Per tant, estem parlant que teniu un producte que no té cap altra empresa. Hi ha productes que no ho tenen cap empresa, no.
Si haguéssim de parlar de JB Soldering en quant a internacionalització, en quant a presència al territori, perquè és una empresa catalana però que amb presència als 5 continents. Explica'ns una mica quin ha estat aquest procés d'internacionalització de l'empresa. A partir de mitjans dels anys 60 ja es va veure que la possibilitat de negoci era cap a Europa. I bé, es va muntar una filial, primer a França, més endavant, a principis dels 70, a Itàlia, d'Itàlia vam passar a Anglaterra, a Alemanya, i anem creixent, expandint-se cap a tota Europa. Clar, al moment que vam entrar al mercat europeu i van desaparèixer les barreres arancelàries, llavors era molt més fàcil exportar, no? Perquè hi ha tota la problemàtica de la duana. A partir d'aquí, nosaltres el que fem és comercialitzar els nostres productes a través dels nostres distribuïdors, que hem aconseguit distribuïdors per tota Europa. D'Europa vam passar també cap al mercat asiàtic, del mercat asiàtic també hem creat una filial no fa massa anys als Estats Units i ens anem expandint per tot el món. Som una petita empresa catalana amb concepte multinacional. Déu-n'hi-do. Senyora Luengo, en el cas de JB Soldering veiem que, en certa manera, l'entorn obliga a innovar. No és només una voluntat de l'empresa, que com dèiem sí que és una manera d'entendre JB Soldering, d'entendre el dia a dia de la seva empresa, però també hi ha una part que és l'entorn, que s'estan obligades. És habitual això, és una innovació obligada, no? Va més enllà d'una voluntat. És cert que a dia d'avui tota aquesta part d'innovació tecnològica cada vegada és més present, no? Tal com ha comentat el senyor Carol, no? Van començar focalitzats en una certa indústria, després van evolucionar gràcies a que també la tecnologia evolucionava, i cada vegada ara la tecnologia és a l'abast de tothom, i això fa que el propi entorn faci que les empreses estiguin d'alguna manera obligades a apostar per aquesta tecnologia i que d'alguna manera la formin o formin part dins del seu propi ADN, com has dit tu, no? Llavors sí que és cert, moltes vegades és o innoves o realment, si no t'adaptes, acabes morint, perquè si no arribarà un altre tipus d'empresa que només vagi per cost, per volum de preus, i segurament són unes altres regles i no és el core business d'empreses, crec jo, com la que és JBC, no? En aquest sentit. De fet, la situació econòmica seria un altre factor a tenir en compte en aquesta línia. No sé, senyor Arcos, seria un tema de context, no?, que també en la situació que vivim avui en dia ens obliga a que la innovació estigui a l'ordre del dia de les empreses. Sens dubte. En aquest moment les empreses necessiten diferenciar-se, necessiten poder competir de forma diferent com havien fet anys enrere. Ara la competència en coses està deslocalitzada. Qualsevol empresa que tingui un producte que aquí costa molt de fabricar, doncs produir-ho en un altre país és molt més econòmic. Per tant, la diferenciació i les barreres tecnològiques que puguis aixecar per tenir un producte que sigui competitiu doncs és part clau del procés, no? I també, doncs, evidentment, la maduresa dels productes és molt més curta que anys enrere. Ara un producte es queda obsolet en mesos. Per tant, que estiguis innovant de forma contínua és una necessitat perquè no surtis del mercat, perquè si no o bé la competència se'n menja o bé sortirà un producte nou que serà molt millor que el teu a un preu més econòmic. Per tant, en aquest sentit, per a empreses de consum, la innovació en aquest moment ja no és una opció, és una necessitat i una obligació. I de fet tota empresa pot innovar? O quines capacitats ha de tenir una empresa per innovar? No sé, senyor Carol, si... No ho sé, això, aquesta pregunta... Bueno, jo si vols t'ajudo. Sí? És que m'has agafat. Qualsevol empresa innovar, no ho sé. Sí, jo crec que sí. Hi ha comportaments innovadors a empreses de qualsevol sector econòmic. Ja siguin empreses que fan productes de consum, empreses que fan productes industrials, com seria el cas de JBC, o fins i tot empreses de serveis. I cada vegada veiem més empreses públiques que estan innovant, no només és un terreny reservat pel món privat. Per tant, jo diria que sí, que la innovació és un concepte, és una eina a disposició d'empreses de qualsevol sector. És una qüestió de voluntat, no? Sí, és de voluntat, però per innovar has de tindre la voluntat d'innovar. Si no la tens, no innovaràs mai. I ganes de fer coses noves. Si no les tens, malament. O sigui, tens de tindre l'esperit, la trampera de fer les coses. Una mica el que dèiem, que estigui l'ADN de l'empresa, la manera de fer en el seu dia a dia, els seus treballadors. De treballar d'aquesta manera.
Qualsevol empresa innovar, potser sí, però tens de tindre les ganes i el benestar de voler-ho fer, sobretot de voler-ho fer, tindre la necessitat. Estic d'acord amb el que heu dit, no? L'únic que jo diria moltes vegades a dia d'avui ja no és que tinguis les ganes, sinó és una necessitat, com hem dit abans, no? És que ara no és una opció de dir hi ha certes empreses que innoven perquè realment ho porten, tenen un caràcter d'emprenedoria, etc., sinó que realment és una obligació per poder sobreviure. Moltes vegades és o innoves o mors. De fet, també és una qüestió de temps per això. Potser no s'hi val posar-se ara a innovar, sinó que és una que hauríem d'haver previst. No? Sí, realment la part d'innovació requereix el seu temps, no recullen els fruits d'un dia per un altre, sinó que és feina de cert temps, perquè moltes vegades hi ha errors, hi ha fallides, que això forma part de tot el procés de la innovació, llavors s'ha de fer amb un cert temps. No és pas un dia per l'altre. No. És un temps... Mica en mica vas aprenent i vas desenvolupant. El que també és cert és que l'ecosistema jo penso que ens acompanya molt. A Catalunya tenim un dels millors ecosistemes d'innovació d'Europa i estem en un nivell d'universitats, de centres tecnològics, d'agents d'innovació molt preferent per poder aprofitar tot aquest coneixement i poder-lo aplicar en la sistematització i el desenvolupament de projectes d'innovació a les nostres empreses. Quan parles d'ecosistema et refereixes al fet que hi ha diversos agents batllant o treballant cap a la direcció, en aquest sentit. Aquest concepte de la innovació oberta, de l'open innovation, que d'alguna manera, evidentment, l'empresa té que tenir les ganes i ha de posar el cor, però també té que posar el mètode, i per posar el mètode pot rebre l'ajuda de molts agents, des d'agents d'innovació que li poden ajudar a estendre la cultura i a sistematitzar la innovació internament, fins a universitats i centres tecnològics que li poden ajudar a desenvolupar productes, els projectes de recerca, que estem parlant que és un àmbit d'innovació complexa, d'alguna manera tenim les eines, es tracta de fer-les servir. Molt bé, després d'aquesta primera introducció del que serà el programa d'avui, passem a veure aquest reportatge que ens ha preparat l'Anna Marín sobre JBC Soldering. Si no innoves i no tens un producte diferent, no tens èxit. Si no tens èxit, no tens beneficis. Si no tens beneficis, ja no hi ha raó, ja no té ni raó d'existir l'empresa. Així és JBC Soldering, una empresa dedicada a la fabricació de soldadors i altres eines per la creació i reparació de circuits electrònics. Va néixer el 1929 i l'experiència els ha portat a convertir-se en referents mundials en el seu sector, estant al nivell de països com Alemanya, Estats Units o Japó. Han viscut de prop l'evolució del sector industrial i s'hi han sabut adaptar. És una empresa industrial que a la vegada el que fa és comercialitzar el producte, part molt important en el procés total de venda del producte. Va néixer com a indústria i s'ha tingut de convertir des de ja fa molts anys en una empresa de màrqueting. Conèixer de prop les necessitats del mercat i innovar constantment són aspectes clau en el caràcter de JBC. Innovació, com el seu nom indica, és crear de nou algo que no existia abans. Clar, dir-ho així pot semblar molt rimbombant, perquè, clar, és crear alguna de nou. De nou, en realitat, avui dia pràcticament no hi ha res. Tot ja existeix. Llavors, nosaltres el que fem és adaptar coses que ja existeixen, però d'una altra forma, amb un altre ordre diferent, que permet fer coses que abans no es podien fer amb aquests mateixos elements. Dit així, també sembla molt fàcil. No, de fàcil no en té res. Precisament perquè en el cas nostre disposem de pocs elements a combinar. Per tant, com menys elements tens, més difícil és aconseguir un resultat molt diferenciat respecte als teus competidors. Les necessitats es poden detectar des d'anar a visitar un client i veure que té un problema que no el té solventat, el mateix mercat ens demana una solució, nosaltres mateixos analitzem possibles problemes i detectem potser una necessitat. No som una multinacional que hi ha molta gent, sinó som un equip petit, i entre tots hi ha aquest problema, doncs intentem solventar i buscar una eina que pugui solventar aquest problema. La idea pot sorgir en qualsevol moment, de qualsevol persona.
Nanosoldador és una eina que permet fusionar materials a partir de la calor. JBC ha desenvolupat una tecnologia pionera que els permet que un soldador pugui arribar a 400 graus de temperatura en menys d'un segon. Intentem aplicar el que és la millora contínua en el nostre producte. Llavors, en aquest sentit, si intentem aplicar els nous materials, noves solucions, contínuament per tenir un producte viu, no? Que continua en constant evolució. Podem innovar a nivell de prestacions. L'usuari valora molt, els nostres usuaris, la prestació, no? Això li repercuteix directament en la seva productivitat. Quan un soldador, quan més ràpid va, com més control té de la temperatura, doncs això és un benefici per l'usuari. Llavors també l'aspecte dels materials, intentar materials que ens donin millor rendiment a les eines, més prestacions, més confort. Una altra banda important també és el tema de l'interface, no? De la comunicació entre la màquina i l'usuari, no? El nanosoldador és el soldador amb la punta més petita del mercat, una eina molt útil per soldar peces en circuits electrònics molt petits i un bon exemple de la filosofia innovadora de l'empresa. Va ser un repte d'una persona que s'ha jubilat, un repte que va dir, vull fer l'alarde de fer una resistència el més petita possible, i a partir d'aquí, home, doncs vam veure que podria haver una necessitat al mercat, es va analitzar i es va treure aquest producte al mercat. Fa 5 anys no existia aquesta eina al mercat. I què passa? Doncs que ara aquests clients no poden viure sense aquesta eina. Aquell dia el repte que es van proposar va ser un èxit, però quan s'aposta per innovar no sempre és així. No tot el que es pot dissenyar tot sortirà a la primera B. A vegades ho traiem unes coses i ens donem, ostres, doncs podem millorar, i continuem millorant el nostre producte, això és evident. Pot haver-hi fracassos, sí que en poden haver-hi. Quants menys millor, però... Com a fabricants de producte, la innovació a JBC no es pot quedar només en la tecnologia. Per ser una empresa eficient han hagut d'organitzar internament els seus processos de producció. Una vegada tens el producte definit, el tens industrialitzar, o sigui, el tens de fabricar a un cost acceptable i raonable. Llavors, una vegada definit el nostre producte, tenim elements per anar analitzant el nostre producte. Utilitzem un aplicatiu que és el CronTime, que ens ajuda a fer l'anàlisi de processos de tot això. Això ho tenim molt organitzat nosaltres, des del magatzem a tots els sistemes productius, processos, tot ho tenim definit. Hi ha els protocols de treball. Tot i la davallada econòmica general, JBC ha seguit obtenint beneficis i mantenint una bona posició al mercat. La clau, diuen, s'ha de buscar en l'ADN. Es parla molt de la innovació en aquests moments. En aquests moments, si l'empresa ja no ha innovat i no té productes que siguin realment diferencials respecte a la seva competència, ho té molt mal parat. La innovació té de venir de sempre, té de formar part de l'ADN de l'empresa. I nosaltres crec que aquesta part d'ADN, que és el que comporta la innovació, JBC sempre l'ha tingut. Hem conegut més a fons JBC Soldering, que ara seguirem parlant aquí des de la taula. Amb els convidats, recordem que tenim amb nosaltres el senyor Abraham Arcos, director de la Fundació Sacot d'Innovació. Bon vespre. Bon vespre. Igualment tenim la senyora Sònia Luengo, directora de la Salle RD. Bon vespre. Bon vespre. I finalment el senyor Ramon Carol, que l'hem vist també al reportatge, Product Manager de JB Soldering. Bon vespre. Bon vespre. Hem vist en aquest reportatge que es deia un producte sempre ha d'estar viu, no pot ser estàtic. Això en el dia a dia d'una empresa, com es tradueix? Ser crític amb el producte sempre. Tens un producte, pot ser sembla que estigui estandarditzat i que tot funcioni molt bé, però tens de ser crític contínuament amb ell. Es pot millorar aquest producte? Pot fer pot aportar alguna més? El produïm correctament? Podem millorar aquest procés de producció? Podem millorar les prestacions d'aquest producte? Tens de ser crític. En aquest moment que ets crític contínuament amb ell, doncs l'estàs millorant. Perquè si pots aportar una millora, fem-li la millora.
I això com es planteja? Es planteja des d'uns òrgans directius, es planteja des de la mateixa cadena de producció, es té en compte el client, el proveïdor... Com ho fem? Perquè tot això... La millora, si es pot millorar un producte o no es pot millorar, o si es pot millorar el procés de producció, tot el conjunt del producte, no és una idea d'una sola persona, és una idea de qualsevol persona que participi en aquest producte. És a dir, qualsevol persona que treballi a JBC pot aportar una idea. Escolta, podem fer això? Potser és una tonteria el que diu, però una serà una tonteria, però una pot ser una gran veritat. Qualsevol persona que hi treballi, que hi participi en el producte, pot dir la seva. Això per millorar un producte o un procés. O podem detectar la necessitat que ens diu un client, escolta, necessitaria alguna que per fer soldar o desoldar això. Que ens ho podeu fer? Doncs estudiem-ho. Aportem una solució a aquest client. Qui l'aportarà aquesta idea? Doncs no ho sé. Hi ha una gent més especialitzada en buscar estudis i formes de fer les coses, però tots hi participem. No és una gran empresa que siguem 500 persones pensant allà, no. Som un equip petitet, 10-15 persones, però totes les persones que hi treballen de JBC poden aportar la seva, els escoltem a tots. Senyora Luengo, en una empresa amb tant recorregut com té JB Soldering, entenc que han arribat a canviar processos de producció, dinàmiques de treball, mentalitat dels treballadors, en diverses ocasions fins i tot, no? Com afronta una empresa aquests canvis tan radicals? O és que sempre són allò a poc a poc? Bueno, depèn. Normalment una empresa que ja porta cert temps establerta sempre té reticències a fer canvis, no? I a aportar aquest concepte d'innovació en el sentit de que potser no té la cultura adequada, no té l'organització adequada, el tamany... Totes les coses són importants i moltes vegades això frena a que les empreses vulguin fer aquest pas. Una vegada realment se n'adonen de que això és prioritari i és necessari i s'han de donar a diferents nivells, a nivell estratègic de direcció general, perquè realment ha de recolzar que l'empresa tiri endavant aquesta part d'innovació, a nivell de cultura. La cultura empresarial és molt important, tal com ens ha dit el senyor Querol, tothom ha de poder dir la seva i donar una millora, i això s'ha de viure, i un sistema de processos també. Per innovar és important també tenir els processos adequats per tal de, d'alguna manera, focalitzar i arribar finalment a un èxit, que això no vol dir que surti a la primera, pot sortir a la primera, a la segona, a la tercera, però jo crec que és el conjunt d'aquests tres factors que fan que una empresa tingui èxit, no?, en aquest sentit. Si ens hagués de precisar una miqueta quin és el procés des de que surt una idea fins que realment acaba sortint al mercat o s'acaba posant en pràctica, quin és aquest procés que passa? Quan es detecta la necessitat, doncs es busca la idea de la solució, no? Hi ha coses que són quasi immediates, en una setmana es pot tenir i posar-ho al mercat. Som una empresa petita, per tant som molt dinàmics i podem reaccionar molt de pressa. Hi ha altres coses que no és tan senzill, hi ha que estudiar i fer proves. Poden passar 2 mesos o 3 mesos, clar. I quan traiem alguna al mercat hem que assegurar que funcioni bé. Hi ha altres coses que són d'envergadura. Poden durar un any i mig el projecte. Es fan proves, es fan prototips, s'avalua, es fan presèries i una vegada es té clar, llavors és quan s'industrialitza el producte i es treu al mercat, però bueno, és que depèn la millora o l'aportació que vulguis fer, no? A la vegada, com veiem al reportatge, teniu algun producte que realment només elaboreu vosaltres, que sou pioners. Com es gestiona això amb la competència? Això és difícil. Clar, nosaltres tenim uns productes que són totalment diferencials, no? Uns valors diferencials respecte a la competència. El nanosoldador, que n'hem sentit parlar, és un producte que és el soldador més petit del mercat. Ningú el té. Doncs perfecte. És com els mòbils, no? Fa 10 anys ningú tenia mòbil, o 15 anys no hi havia mòbils, i la gent que en tenia eren pocs. Ara tota la gent tenim mòbil, no sortim de casa sense el mòbil. El nanosoldador és una eina que fa 3 anys o 4 anys no existia res al mercat i eren clients que no poden vivir sin ella. Necesitamos esta herramienta. Clar, això els fa mal a la competència, evidentment, però és que tens d'estar buscant sempre coses noves, no? Conèixer l'estat de la tècnica en tots els moments. ¿Qué es lo que se está desenvolupando? ¿Qué se está cociendo? ¿No? ¿Qué se tiene en el mercado? ¿Qué es lo que hay? Cada vegada l'electrònica és més petita, doncs hi ha que aconseguir soldadors més petits per poder atendre les necessitats de reparar aquests circuits, no? Cada vegada més petit. I si també el que ara està molt de moda també és el que són les cèl·lules fotoelèctriques, etc., les energies renovables, també necessiten soldadors amb més potència. Doncs ja que fer soldadors més grans ja fem més potència, no?
però també ho estem fent. Tracta d'estar alerta, no? Al context, a l'entorn... A l'entorn, a tot tens d'estar alerta, tens d'estar observant. Observant i veure quines necessitats tenen els teus clients. I tu, si observes i els clients t'ho plantegen, ostres, necessitaria fer això, necessitaria fer l'altre, doncs intentar-los aportar-los un valor, afegir-los un valor. Senyor Arcos, veiem al reportatge que aquest instrument tan petit havia estat idea d'un dels treballadors, que havia plantejat la seva inquietud de tirar endavant aquest projecte. És habitual que en una gran empresa com seria JB Soldering hi hagi emprenedoria dins la pròpia empresa? Bueno, tant de bo ho fes més d'habitual, no? A veure, les empreses que han fet el pas a tenir una cultura d'innovació integrada i a voler apostar fortament per això treballen d'aquesta manera. És a dir, han fet l'esforç de que tothom se senti important i tothom se senti escoltat i que no hi hagi ningú que no digui les coses per por que algú pugui pensar que això és una tonteria, no? A veure, quan es fa una invenció o es fa una innovació important, moltes vegades no surt a la primera, no a la segona. Potser has de fer 50 proves fins que acaben sortint o 50 idees que són descartades, no? Però, bueno, jo penso que cada vegada és més habitual a les empreses grans que això es produeixi. Evidentment, a les petites és molt més fàcil perquè tot és més proper, però les grans també ho fan i tenen l'avantatge de tenir més recursos, tant persones com econòmics. Alhora, sovint les empreses grans potser estan rutinitzades, no? I aquella espurna d'un emprenedor que tot just s'hi posa, que encara hi ha com la il·lusió, sembla que és més difícil potser de traslladar. Sí, sobretot si són empreses que duren molts anys, però no sé, tenim exemples com Apple, que ha fet innovacions molt radicals i és una empresa molt, molt gran, o Google, per exemple, que fa servir un paradigma diferent. Ells dediquen uns recursos limitats a la innovació interna, però al final tenen molta gent mirant al mercat i adquirint companyies petites que fan innovacions que a més els interessen. Llavors, bueno, són estratègies diferents. És una mica, tornem al que comentaven abans, no? L'entorn també acompanya. I algunes empreses grans no només inverteixen en innovació interna, sinó també fan que els seus professionals estiguin amatents per veure què és el que hi ha al mercat i que s'hi pot complementar bé el seu producte, no? Aquest també és un punt clau. Exacte, jo en aquest sentit només volia aportar, no? Abans ho has anomenat, no? La part d'Open Innovation, que ara està tan de moda. Moltes vegades no són les pròpies empreses que fan tot el procés d'innovació, sinó que tenen com una alerta tecnològica que va mirant què és el que hi ha al mercat. Llavors, quan veuen coses que els interessen, doncs fan això, no? Es posen en contacte i fan sinergies o realment compren aquelles empreses o al final fan un spin-off conjunt, no?, entre tots dos. Això és important. Exacte, són estratègies diferents. Sí, fins i tot, gràcies a l'auge, d'alguna manera, de les tecnologies d'informació, és un àmbit que s'ha portat a internet. Tenim iniciatives com Innocentive als Estats Units o Innoget a Espanya, que tu pots publicar en aquell marketplace necessitats tecnològiques o tecnologies que ofereixes perquè algú les llicenciï, les faci servir o algú et proposi una solució. D'alguna manera, això ens fa estar en contacte amb qualsevol grup d'investigació o qualsevol departament de recerca del món perquè acabin aportant solucions que aparentment potser una empresa d'un sector que no sigui el nostre ens pot aportar solucions o podem fixar-nos en coses que ens poden anar molt bé. En certa manera veiem que a part de la clau de l'èxit estan que els processos siguin tan eficients com sigui possible. Que tenim eines per aconseguir maximitzar aquesta eficiència tant a nivell d'incentius en quant a treballadors o de... Jo diria, sí que existeixen. De fet, s'han de tenir en compte de moltes maneres, no? Des del procés purament productiu de fer els productes fins al final, com comentava el senyor Carol, no? Doncs, si realment volem trobar l'òptim en el nostre producte, tant pot ser en el producte com fer-ho més ràpid o més lent o guanyar temps, perquè això al final es tradueix en un estalvi de calés. Això per la part de producció, no? També és necessari uns certs procediments o una certa gestió de persones, no? Si volem tenir equips innovadors, doncs hem d'estar preparats perquè l'emprenedoria d'alguna manera es vegi recolzada. Recolzada en quin sentit? Doncs que s'incentivi des de la part de l'empresa, que hi hagi uns objectius que es puguin mesurar, perquè tot allò que puguis mesurar ho millorarà segurament, que hi hagi una part de formació, perquè sempre és necessària. Segurament que tenim dins de l'empresa talents que no coneixíem i hem de deixar florir aquests talents, no? I formar-los si cal, perquè potser són persones que poden aportar de gran valor, no? I també formar
equips multidisciplinars, etc. És a dir, ha de ser un conjunt de coses que s'han de tenir en compte a l'hora d'estructurar la nostra organització per tal de tenir un enfoc innovador. I senyor Arcos, considera que es pot estimular la creativitat per tenir noves solucions? Jo crec que és imprescindible. Si no ho fem, doncs realment no serem capaços d'avançar en aquest procés d'innovació. Complementant una mica el que deia el senyor Aluengo, és molt important la cultura, que la direcció general, que els accionistes s'hi creguin fermament en aquesta necessitat d'innovar i permetin que la direcció de les persones s'adapti a aquesta nova realitat. No sempre deu ser fàcil, en tant que no tenim resultats immediats, per tant costa una mica valorar exactament què està fent el treballador. Bueno, al final hem de pensar que és una inversió, no pas una despesa. Estem apostant fort per una realitat que ens aportarà un retorn important. És que jo penso que la innovació no és una despesa, és una inversió.